Ja saben que estem en precampanya electoral i així en TV4 els acostem moltes de les sensibilitats, molts partits polítics que volen fer carrera així en la Comunitat Valenciana. Avui està així Agustí Zacarés, del partit polític Poble, el responsable en cap. Benvingut als estudis de TV4. Hola, moltes gràcies per rebre'm. Primer que res, quina és la vostra iniciativa? Quan naix Poble i quina és la situació actual? Bé, Poble és una iniciativa que naix farà 2 anys, una coseta així. Nosaltres som un grup de persones que van veure la situació conforme estava i van dir hi ha que fer alguna cosa. Nosaltres sempre pensem que hi ha 2 tipus de persones, aquells que veuen conforme estan les coses i diuen així no es pot fer res, i aquelles que veuen les coses, veuen que les coses estan fosques i diuen així hi ha que fer alguna cosa. La nostra iniciativa és això, hi ha que fer alguna cosa per canviar aquesta situació que estem visquent, aquesta situació que estem patint per culpa en gran part dels nostres polítics. Vosaltres naixeu d'alguna manera des del municipalisme i voleu anar expandint-se, i quina és la prioritat? Arribar als ajuntaments, entrar en les Corts? Bé, el nostre projecte, com ja has dit, és municipalista, naix de que l'administració més propera al ciutadà és l'Ajuntament i, per tant, el que volem fer, si volem canviar la realitat de les persones, és aproximar-nos primerament a aquesta realitat, que són els municipis, que són els ajuntaments, i a partir d'ahir anar creixent. Evidentment, moltes coses no es poden canviar des de l'Ajuntament i tindrem que arribar a altres institucions, les Corts, l'Estat, Europa, el que faci falta, per a canviar la realitat de les persones i per a intentar millorar la situació que estem patint. Ja des del sector empresarial valencià hi ha una petició, una demanda de partits polítics que nasquen des del valencianisme, perquè n'hi ha grans partits com Podemos, per exemple, que va amb molta força, o Ciutadans, que també va amb molta força, però un ha nascut des de Madrid, diguem, i l'altre ha nascut a Barcelona. Vosaltres què penseu? Nosaltres pensem que pareix que ja és l'hora que l'empresariat es doni compte que si no apoya les coses del nostre poble, si no apoya les coses valencianes, no va anar a ningú lloc. Crec que ja s'han donat compte que el PP no li dona aquelles coses que promet, que el PP l'enganya, i que només des d'una iniciativa pròpia, des d'un intent valencià i netament valencià de canviar les coses és quan se pot arribar. Nosaltres estem oberts a que si qualsevol empresari vol comptar amb nosaltres, assistem per a escoltar-lo. Anem per parts, anem a parlar d'economia. Quines són les propostes de Poble? Bé, les nostres propostes és fer una economia més humana, per dir-ho d'alguna manera. Les teories de l'economia del bé comú, per exemple, són unes teories que ens agraden molt, evidentment tenen coses que millorar i coses que encara anar engranant-se, però bé, és una teoria que a nosaltres ens agrada molt, que estem intentant aplicar, veure com se pot aplicar als municipis, sabem que ells estan fent un treball en aquest aspecte, i nosaltres volem tirar per això, per una economia més humana, perquè al final d'esta crisi o eixim tots, o al final eixiran uns rics, eixiran uns pobres que no voldran viure en aquest poble perquè al final tot el que veuran serà misèria, i això no ens agrada a tots. Hi ha molts partits que en aquests moments estan en l'oposició que diuen que el teixit industrial valencià pràcticament s'ha destruït, queda l'automobilística fort i el sector d'Elx, en el calcer i el que queda, i sobretot aquells que es dediquen a l'exportació. Alguna solució des de Poble? Evidentment, hi ha que donar molt d'apoyo a les xicotetes i mitjanes empreses. Els autònoms estan carregant-se sobre els seus muscles tot el que n'hi ha. Per què? Perquè les grans empreses treuen els diners fora dels estats i els paraïsos fiscals. I les persones que no poden pagar, moltes empreses que els han deixat penjades, tampoc paguen aquests impostos. Al final els autònoms i els mitjans i xicotets comerços són els que estan fent front a aquesta crisi. Hi ha que donar-los suport, no se'ls pot deixar de banda, no se'ls pot fer que carreguen en tot aquest pes. Per tant, hi ha que apoyar això. També en el sector econòmic hi ha que tindre molt en compte que aquest territori és el que més cooperatives de crèdit té. Actualment l'estat espanyol està programant una llei que vol carregar-se aquestes cooperatives de crèdit que han sigut el sustent i han sigut l'apoyo de tots els ciutadans d'aquests pobles que confiaven en elles. Tenim que apostar per això, tenim que apostar per aquesta economia més propera, aquesta economia més aproximada a la gent i que sí que dona una resposta real als problemes que tenim i que sí que arrima al muscle i no s'endús diners fora a Luxemburg o a paraïsos fiscals. Tenim el problema els valencians que les nostres entitats bancàries fortes, és a dir, el que va ser en el seu dia Bancaixa, el que va ser en el seu dia la CAM, el que va ser en el seu dia el Banc de València, han acabat diluint-se, desapareguent d'ací del territori valencià. En el cas del Banc de València, venut als catalans, en el cap de Bancaixa, unit en Bankia, en Caja Madrid. Vosaltres aposteu per
aquest sector bancari fort, com altres partits que sí que diuen que hauria d'haver una banca pública? Sí, jo recorde que el que era Bancaixa va néixer d'algunes cooperatives xicotetes, igual que la CAM va néixer d'algunes cooperatives xicotetes. És veritat que hem perdut aquests grans bancs o aquestes grans cooperatives que podien ajudar a crear aquesta espenta econòmica que ens feia falta, però bueno, els valencians són molt donats a continuar creant i jo crec que a través del cooperativisme i a través d'ajuntar tots el muscle en una visió de futur netament valenciana i en una visió de futur d'ajudar els que estan al teu costat i els que t'estan apoyant, doncs crec que hem d'apostar per això, no podem tirar per altre camí. No és només el cas de les entitats bancàries, el món de la comunicació, en la desaparició de Radio Televisió Valenciana en Canal 9, grans events com ha sigut la Fórmula 1, altres negocis, entre cometes, com va ser la Ciutat de la Llum, del cine en Alacant, tot este gran moviment de grans milions, això és un deute que tenim que continuar pagant. Aquests dies tot el món diu que Grècia té que pagar el seu deute, els valencians també tenim que pagar el nostre deute. A veure, evidentment, així s'han balafiat moltíssims diners, però hi ha responsables de tot això. Jo crec que el senyor Camps té molta culpa de lo que ens està passant als valencians, el senyor Fabra té molta culpa de lo que ens està passant als valencians, i tu has parlat de mitjans de comunicació, evidentment, Televisió Valenciana, jo recordo aquelles nits de la Isla de los Mosquitos que veien totes les nits, nit sí, nit no, era una gran esperança que va estar tirar el fem per culpa de les corrupcions polítiques, per culpa de ficar amics i enxufar a personal quan igual no feia falta. Jo tinc una sensació un poc contradictòria en Canal 9, evidentment. Jo volia aquest Canal 9 del principi, de la il·lusió dels anys 90, això pot donar les respostes als pobles, aproximar el que estem fent els valencians a altres pobles del nostre voltant, però tinc el record nefast d'aquella Canal 9 manipulada, d'aquella Canal 9 que l'únic que servia era pel PP, per treure Camps en contrapicat, per ningunejar a tot el que no era el PP, i tot això és una llàstima que no s'ha de tornar a repetir si s'arriba al govern. De fet, la societat valenciana li va donar l'esquena i els últims anys els informatius i les audiències estaven per terra, com tot el món sap. Evidentment. Bé, anem a traspassar a un altre sector, anem a entrar en el món de l'educació, educació concertada, educació pública, educació privada, i aprofite, quin ideari teniu vosaltres? En general, sou conservadors, sou progressistes? Jo és que me fa molta gràcia això de... Ni rojos ni blaus? A mi me fa molta gràcia això de dreta i esquerra. La dreta i l'esquerra va néixer que després de la Revolució Francesa unes persones es van sentar a la dreta del Parlament i altres persones a l'esquerra. Jo no confio en això, en l'aleatorietat d'on algú vulgui sentar el seu cul. Jo crec que les respostes han de vindre des d'una visió de veure quines necessitats tenen les persones, fer un pacte social, perquè al final la política és això, pactar persones per a veure quin futur volen tindre. Aquest és el nostre objectiu i la nostra ideologia, per si volen dir així. Respecte a l'educació que em preguntaves, jo em preocupa moltíssim la deriva que estic veient en l'educació actual. Una deriva on les persones que tenen menys recursos no podran accedir a una universitat de qualitat, a uns estudis superiors. Per què? Perquè actualment el crèdit de la universitat, el crèdit de llicenciatura que vaig fer jo, el crèdit de grau que existeix ara mateixa, l'alumnat paga entre el 15 i el 25% en primera matrícula. Si fem el 3+2, que és el que vol fer Wert actualment, 3 anys se pagarà aquest crèdit entre 15 i 25% i en la llicenciatura i en el màster, se paga entre un 40 i un 50%. Qui podrà pagar això? Qui tinga diners. Anirem a una societat on no estiguen els millors davant de la societat, sinó on estiguen els que més diners tinguen. Tornarem a aquestes societats de persones en diners que poden arribar als llocs i persones amb pocs recursos i amb molt de talent que igual tenen que estar en sectors més baixos de la població. Serà, sens dubte, una lluita en els pròxims anys i en les pròximes dècades lluitar i entre tots arribar a una societat més igualitària. No serà fàcil. Agustí Sacarés, moltes gràcies del Partit Poble per estar així en els estudis de TV4 i segur que ens tornarem a veure en algun debat. Pròximament, ja en campanya electoral, segur que tenim debats i estaràs convidat així als estudis. Molt bé, moltes gràcies a TV4 per aquesta oportunitat. Gràcies. I vostès ja saben, així en TV4 anem a acostar-los al llarg d'estos mesos tota l'actualitat política. Ja saben que coneixeran noves cares, nous partits i, com no, també